fer camí. A la vida anem guanyant moltes cicatrius. Totes, la majoria, és per alguna cosa que et passa, et decaus, te fas una ferida. Però hi ha una cicatriu molt xula, que és la que se te queda gràcies a la felicitat. Aquelles arrugues que et dona quan ets feliç, se te marquen i el tens per a sempre. Per això, aquest programa serveix per a que tinguis aquest accent, aquesta cicatriu, i que et perduri per vida gràcies a Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Bé. Pues mira, bé, que estàs tu. Ui, acabo de pagar un cotxe. Acabes de pagar un cotxe? Sí, m'he quedat així pelat. De cop. Això. Està la il·lusió, per una part està la il·lusió de tindre el cotxe i l'altra és d'haver-la... Llavors estic així, no sé si estic superemocionat i il·lusionat o... I ara, una part la setmana que ve, què farem? Una supercompra, no? Sí. I per l'altra tens una superforat a la butxaca, ara. Bueno. Però bueno. Bueno, tot és relatiu. Sí, sí. Bé, però estàs content amb el cotxe. Sí, bueno, encara no l'he vist, encara no l'he vist, però sí, sí, sí. Bueno, però ja l'has vist sí. Bueno, no, en pamfletos. Que l'he comprat amb un cunyat, o sigui, encara no el tinc. Ah. Sí que l'he vist, sí que l'he vist. L'has vist, saps com sí, és, no? Sí, l'he conduït. A veure si ara t'arriba un cavall amb un carro. No. Vale. Tu no compres, és que comprar un cotxe és... comprar un cotxe... Sí. I m'han dit que els bueno, tu ho saps, no? Que els nous estan fatal, que tarden infinits els cotxes sí, de nous. Tarden un any. Perquè mon cunyat se compra una furgona i a mi sí. Me ven esta. I se l'ha tingut que comprar també de segona mà. I diu, jo la volia nova. Sí. I jo te la venia a tu. Sí. I diu, no hi ha forma. I jo no em puc esperar un any. Se venen els cotxes de segona mà més ràpid que... És que els cotxes de segona mà estan... Ara estan a tope. Sí, una ja estàs mirant a totes bandes i dius... Ui. Jesús, sí. De què parlem avui? Avui parlem del riure. Del riure. Sí. Ah, molt bé, m'agrada. Sí? M'agrada que el riure... Clar, és que tu també ets caçador de riures, no? Claro, sí, m'he volgut dedicar a això de certa manera. No és un ofici fàcil, no, buscant riures, no, eh? No gens. I per què el riure? Bueno, el riure, pues això, perquè és una manifestació externa de l'alegria. Llavors, el riure és quasi com un símptoma, pues bueno, de la felicitat. Uh-huh. Si podem aguantar la freqüència esta del riure... Durant tot el dia sostingut, teòricament, ets més feliç. És més feliç, clar. Riure dona felicitat. No tens més opcions. Sí. Bueno, no sé de quins temes parlaràs, eh? Sí. Però jo tinc un truc, abans sempre de sortir, d'actuar o de parlar, hi ha un gest que és intentar obligar-te amb la boca a fer somriures. Ah. Així, obligant-te. Per què? Sí. Perquè el cos, el cervell... té una informació que aquest gest segrega una endorfina o alguna hormona que no sé quina és. Sí. I el que fa és que te fiqui el cos en un estat de felicitat, com a mínim. Sí, ho tinc por ahí, aquí, efectos físicos de la risa, sí. I diu el sonreír, aunque sea risa forzada, manda un mensaje de positividad y bienestar a nuestro cerebro que el cuerpo interpreta como tal. O sigui, me va flipar això, diu, ni que sigui mentida. Sí, jo el que faig sempre abans de sortir... comença a fer així, no sé si es veurà per la pantalla. Sí? T'exageres moltes vegades, un minut o dos, i surtes en un estat ja... Vinga, va, un altre, sí. Pues, efectes físics de la risa, sí. Ho veus? Superguai. Jo no dic coses així, bla. No, és que realment el riure, tots som experts, o sigui, tothom sap de, de... Perquè, clar, és una cosa que fem sempre. Estan els pessigolles. Estan especialitzats. Quan no te surt un xist, està la pessigolla, i així ja... I així te'n rius ja, segur. Ja rius segur. Què més coses? Que no et vull distorbar. Molt bé. Distorbar, acabo de dir una paraula inventada. No et vull estorbar. Bueno, m'ha fet riure. Distorbar, és que estic avui jo... Vinga. Vinga, pues això, la gent comença a riure a la infància. O sigui, quan ets petitet, pues aquells bebès, aquell somriure... I ajuda a desenvolupar pues, músculs i força a la part superior del cap. La risa no és només respirar, sinó que es compon... Bàsicament d'una expressió facial, o sigui, a vegades també estàs en ombros i tot, però en un principi és la cara. I bueno, més o menys això. O sigui que el primer que fem és plorar i riure. Sí. I que involuntàriament, saps que jo tinc una imatge, la vaig poder capturar per a mi la imatge més bonica de la meva vida, la tinc al mòbil com la més favorita, i va ser el meu fill, el mateix dia que va néixer, Sí, vaig estar allò perquè va ser cesària i quan és cesària te donen el xiquet a tu i mentre me va mirar allò que clar, intenta buscar calentoreta, intenta te deixen, tens que estar pellant vell i me va mirar i vas mostrar un somriure fuc, se va quedar un somriure i vaig poder fotografiar-la. Vas poder fer la foto? Bueno, era un vídeo que li estava fent el vídeo ja i va fer... Clar, com a pare estàs amb el mòbil tot el rato i tinc la captura del seu primer somriure. Sí. I m'he de ficar la pell, ara ho penso, i si t'ha de ficar la pell de gallina.
Pues... I és el moment més feliç que tens. I cada vegada que estic trist és trobar aquella felicitat perquè és un riure sense perversió. Cap ni un. No està pervertit, és un somriure de veritat. O sigui, sí. El seu cos li ha generat fer un somriure i no sap per què ni res, i aquell somriure és un somriure pur. Sí, sí, el més pur super... de tots. Sí, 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 sí. Saps? Pues... Això volia arribar a mi tan programa, però bueno, quasi que acabem amb la guió. Perdona, perdona. No, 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 no. Però que sí, que sí, que sí. Que tinc capturat un somriure pur. És superguai, sí, sí, superpur. Doncs pues mira, si ho trobo... Si no, no, ja ho trobaràs, ja ho trobaràs. Los críos, aquí. Los bebés ríen más de 300 veces al día, mientras que los adultos solamente 17. Que quina pena. I llavors, també vaig llegir por ahí que era... Els bebès riuen molt, els nens ja no tant, jo tinc adolescents, i els 12 els adolescents ja no tant, en la vida. Els 20 i pico ja no tant, com els adolescents, sí. Els 40-50 ja no tant, i els 80-90, o sigui, en decrement a lo bèstia, per arribar de 300 al dia a 17. O sigui, pues això s'ha de lluitar contra això, eh? És que me va impactar tant de dir... Que, o sigui, naixem amb la risa perfecta, sí. O sigui, naixem amb la risa perfecta i com ens anem adulterant, no? I ens costa riure després. Cada vegada menys. I t'has adonat que riure ens fa més vergonya riure que plorar? Sí, sí, sí. I això és una pena. Sí. Perquè és horrorós. La gent horrorós, que quan se'n riu s'ha de tapar la boca, sí, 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 o s'ha d'amagar per riure. No, no, és que si rius, rius. Pel carrer, la gent hi mirarà més sèria que no un somriure. Sí, sí, sí. La gent sí, li fa vergonya. I si veus algun somrient... Sí. Automàticament, perquè veies com està la gent, pensa que està mig tonto, o que algo està tremant. Ah, me l'està fotent, no? Sí, saps? Algo està passant, o s'està fotent de mi o algo. Ostres. I és curiós que tinguéssim aquesta mentalitat. És horrorós, no? És horrorosíssim. Que tinguéssim que amagar el somriure. És horrorosíssim, i sobretot començant pel que has dit tu, que el somriure pur és el del naixement. Sí, sí. I el somriure guai és el dels 3 anys, el dels 4, el dels 5. I què mos passa, no? Què mos passa? Perquè anem posant capes, anem posant... Bueno, és tristíssim. Sí. És tristíssim, però, clar, el que seria espectacular seria poder fer el camí al revés, no? Anar traient capes i cada vegada poder riure més. Ser més feliços, no? Seria horrorosament fantàstic, no? O no tindré capes mai. Què? Mai. O no tindré capes mai. Mai. Que sempre tingués ganes de riure, no? Sí, sí, sí. Home, on se veu això una mica és, per exemple, a veure quina paraula dic, perquè avui en dia està mal dit dir això... les persones amb capacitats diverses, sí. Que segons quines fan un somriure espectacular. Totalment. Està gran. Sí, sí. Però és que ho veus amb els ulls i tot, purs. Eh? Sí, ells, sí, sí. O sigui, que ells són purs. I teòricament ens pensem que som nosaltres la societat i ells estan així com una miqueta... No, és que ells són feliços. És que el somriure ve agafat amb la innocència. Superinnocent. Està molt agafat, sí. De la mà. Que tu rius... quan deixes de banda tots els teus prejudicis. Els prejudicis. I quan te fas innocent. O sigui, el teu cos automàticament deixa tots els prejudicis i és quan rius. Per això que quan ets petit, és la meva teoria, eh? Sí, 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 completament. Rius molt. Completament. És el que has dit tu. Riem perquè no tenim prejudicis. No mos fa cosa riure. No, no. Pensem que rius és el millor que hi ha. I de fet és el millor que hi ha. Clar, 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 clar. I estem perseguint... el riure, no? Perquè estem perseguint, jo què sé, per aquí he anat posant exemples de... Pues estem buscant memes, estem buscant TikToks, estem buscant que mos facin riure, estem buscant a les xarxes micromoments de risa i no cal, segons com, riure podria ser ja així, pues de naixement. Més cosetes així xules que mos passen, la risa mos desperta endorfines. I el que també ens desperta endorfines, que serien així familiars, seria pues, ballar, els hobbies. La gent quan parla del seu hobby li brillen els ulls. I clar, tot això desperta endorfines. Després hi ha altres coses que, pues, per exemple, que desperten dopamina. Pues, una seria pues, dormir. Dormir de qualitat, de 7 a 9 hores. Uh-huh. Fer exercici o celebrar coses. Això desperta dopamina. Després hi ha... pues, desperta oxitocina, ser generós, meditar, abraçar... Tot això són conceptes que a nivell físic tenim una reacció perquè es van generant endorfines, dopamines, oxitocines, però és d'actituds. Llavors, per exemple, de riure desperta endorfines. I ja per acabar, la serotonina,
la desperta a agrair els bons records, el contacte amb la natura i clar, que tot això estigui demostrat científicament, que això te desperta físicament. Bueno, físicament el que tu has dit, està el somriure forçat, te desperta endorfina, és solíssim. Sí, és que si somriem i no hem de tindre vergonya. Tots els somriures són bonics, també. Sí. Hi ha els somriures que fan soroll, aquells que se traguen l'aire, aquells que fan, no?, que pareix que siguin aspersors. Tots els somriures són xulos. Sí. I són originals, tots. Sí, sí. I a vegades, quan més ridículs són, doncs encara fa més risa, també. Però és que no hi ha... Jo crec que somriures no hi ha ridículs. Són somriures originals. Segueixo una a YouTube que un dia s'ho va dir en ella mateixa. Diu, és que sempre m'han dit que tengo risa de cacatua. I pobreta va riure i feia una cosa molt rara. Ja, però què va provocar? Però era tan xulo, era tan xulo. I què provocava aquell somriure? Ah, te descollones. Perquè si la veig a YouTube, me descollono. Hi ha una cosa més contagiós que el coronavirus és el somriure. El somriure. El riure contagia. Sí. Ojalà ens poguéssim contagiar sempre de riures. A tope. Sí. Què més, Jesús? Que t'estic interrompent. No, que va, al revés, com que vinc sol, que fa molt de temps que no vinc sol, jo, Jordi, per favor, me pots ajudar en algo una mica, perquè dic, si aquí tinc que fer un monòleg. Vale, efectes físics de la risa, més o menys, pues bueno, pot generar reir, millora la qualitat del so, la risa reforça el sistema immunitari, perquè augmenta els nivells de immunoglobina A i los linfocitos NK, que no sé què són, però per exemple... Però això és algo bo. Però la risa, per exemple, frena l'estrès. Molt bé. I llavors, una dosis de risa ja te redueix una miqueta. Què més? Efectes... Això eren efectes físics de la risa, efectes cognitius de la risa. Normalment surt d'una situació que no té sentit o és absurda. I diu que, bueno, que allibera dopamina com a recompensa. O sigui, a tu et passa algo superabsurd. Sí. I llavors és quan dius, i este senyor per què va en això al cap? O com és? Les caigudes, no? Les caigudes. Sí. Per internet mos fa risa. Què més? Bueno, que intenta resoldre la cosa absurda que li ha passat i al ser sorprenent té dos formes. O se'n riu o es queda confundit. Uh-huh. Es queda confós. I normalment la risa és el que surt més barato i després dius, però... Com anava aquest home? Vale, pues... Hi ha també efectes mentals de la risa. La risa produeix emocions positives. Sempre. A tope. Sempre ha de ser positiu. Sentiments com la diversió, la felicitat, l'alegria, creen resiliència, augmenta el pensament creatiu... Uh-huh. Llavors, clar, si tu has de construir algo, si has d'escriure o composar... Com que més feliç estiguis, més rius... En somriures... Sí. Entra millor. Bueno, aquí tinc informes per omplir un llibre. I llavors dic, bueno, anirem mirant així en diagonal. Què més? Hi ha un número creixent de terapeutes que diu que la risa ajuda a generar confiança. Llavors, què vol dir confiança? Pues una mica el que tu has dit, cada vegada quan més grans mos fem, menys confiem en la gent. Mm. I el bebè recent nascut confia plenament que li donaràs menjar i abric, i confia plenament. Sí. I... Molt bé, la risa també té el poder d'anul·lar altres emocions, com hem comentat, pues l'estrès, i emocions complexes com l'ansietat, l'angoixa, la tristesa, la frustració... Enfado, com es diu en català? Enfadament? No ho sé. L'estrès, com hem comentat, o la simple sobrecàrrega de pensaments que poden desembocar, però a vegades hi ha una risa involuntària, ja inapropiada, perquè al final ja dius, però què estic pensant? I això pues, alivia una tensió interna, perquè clar, totes les altres emocions eren com a molt complexes, i és que la risa és màgica, no? És que tens un micromoment de que algo ha passat, no? Ha passat un àngel. Ha passat, o sigui, quan estàs rient, no estàs pendent ni del passat ni del futur, estàs? Estàs pendent en aquell moment, del present. Súper al present, súper! No, també hi ha riures que molen quan, no sé si t'ha passat. Ah, bueno, que estàs pensant. Que estàs pensant i recordes una anècdota i te descollones tot sol. Això també és bo. Això també és molt bo. Això també és bo. Però fa vergonya i no puc dir a quin públic la gent... Sí. Que si no la gent... He arribat a fer ja, perquè m'he muntat jo solet de dir... En serio que vaig arribar a aquesta situació? Però després ve lo de després que dius, estic rient aquí en el carrer i la gent... Què diran, no? Què diran? I saps? I fa cosa. I, no, ostres, riu en públic, no tinguis vergonya. Sí.
Que guai, que guai. Inclús me passa quan sento podcast de riure, que els estic escoltant i vaig pel carrer, com que no m'enric massa perquè em cohibeix de que la gent em miri. No? De que, jo també escolto podcast, sí, i a vegades faig... Sí, sí, i clar, però dius, però per què tinc que tindre vergonya de riure? És que... És no? Que per què és hem de tindre vergonya? No, ningú ha dit, ningú ha dit. Ja, ja, i la... Però com a adults, hmm. Sí, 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 a vegades a mi m'han titllat de... És que fas cara d'ingenu, fas cara de, de simplon, no? I dius, bueno, pues, què hi farem, tio? Ai, clar, a partir dels 50 tants se te'n fot. Però que claro, que això, pues, te preocupa, no? Que te diguen, ostres. Més cosetes, aquelles risques que posen a les sèries, aquelles... Les enlatades de les sèries, no? Sembla ser que les posen per a provocar... Mm. Perquè semblen molt ridícules, a vegades. A vegades perd el factor, no? Et treu el factor del riure, no? Ja, però estan tan posades allí, pam, clar. Pam, pam, pam. Perquè el millor riure és el natural, no clar. És l'artificial. Clar, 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 clar. Ens fa més risa una risa natural, clar, una risa que clar. Veus que és de veritat, que pura, sincera. Sí, sí, sí. Que una risa d'aquestes... Brutal. Enlatades. I també tenim efectes socials de la risa. Efectes socials, quins efectes socials té la risa? Pues bueno, una mica el que hem dit, a banda de contagiar, perquè ho hem comentat per aquí, pues crea lazos, ho dic en castellà, crea... Llaços. Crea llaços i augmenta la intimitat en els demés. O sigui que en la gent que comparteix risques pots compartir intimitat. Clar. Dóna molt bon rotlleta. I bueno, això, que en edat ben temprana, una mica tot el que hem dit, la risa sí. dels bebès és un signe extern de plaer... que ajuda a enfortir els vincles dels cuidadors. Confiança... Molt bé. Atreu a la gent. O sigui, quan tu rius, a les persones ens agrada rodejar-nos de gent que ens fa riure, que ens fa sentir bé... Uh-huh. Bueno, una mica pel que hem dit, per les endorfines, serotonina, hormones... Uh-huh. Que associen al plaer i a la felicitat. I millora l'autoestima. Perquè si rius, també te vas curant. La risa projecta una imatge de tu mateix, de seguretat i d'estima. Genera més confiança i invita que els demés s'aproximen a tu. Uh-huh. Així, quan ric, me sento més optimista, puc generar una versió millor de mi i que després ho traslladaré o ho contagiaré a la gent del voltant, perquè bueno, és contagiós, no? Tu has dit que és com un virus. Sí, sí, és contagiós i capta l'atenció. Per exemple, hi ha molts de conferenciants, humoristes, pallassos, monologuistes, sí. que creen una connexió única amb l'oient i capta l'atenció. Gràcies a la risa, la gent se sent més proper i crea més intimitat. Llavors diu que hi ha conferenciants que transmeten emocions i que intenten al principi fer riure i a partir d'allí ja entra tot millor. Mm-hmm. Saps? Si t'han d'escoltar, t'escolten millor. Ai. Sí, que el riure en teoria és no té cap connotació negativa. El no. El riure ajuda a... Bueno, hi ha el cinisme. Bueno, però el cinisme sempre ve amb una risa artificial. Sí, llavors és una... Però és molt puntual. Sí, he estat investigant a saco i algú ha arribat a anomenar riure-se de si mateix, no guanyes autoestima, però que avui en dia està super de moda, o sigui que tampoc això no entra. Sí, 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 sí. Això no entra. Hem d'anar acabant, Jesús. Sí? Sí. Pues no res. El tema seria que la risa mos fa connectar, la risa mos surt de dins cap a fora, que és el capítol que vam sortir, que vam fer la setmana passada. I és una feina que hem de fer de dins cap a fora. I realment, amb risa veuríem millor el món i la gent que ens rodeja. I crec que, bueno, crec que pues això que comentaves de que no està ben vist veure la gent pel carrer rient, riem cada vegada menys com més adults ens fem, pues bueno, crec que té que haver una altra manera de viure. Té que haver una altra manera, una manera que sigui tot amb riures, que visquéssim en riures. Jesús Ferrer, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens veiem la setmana que ve. Sí. Vinga, adéu. Adéu, gràcies.